Quins són els dos trets que poden fer grans un vi escumós? Doncs d'una banda la frescor i de l'altra la complexitat. Però de frescor ja en tenen els escumosos més joves. I per si sola és poca cosa, fins i tot quan és massa agressiva és quan fem una ganyota i diem allò de «que àcid!». I de l'altra, la complexitat, que és la suma de diversos matisos i que els escumosos adquireixen amb les llargues criances, però que de vegades els fa perdre la frescor. Per això, aquests dos trets només fan gran un escumós quan estan en equilibri. Equilibri, que és el que té aquest Llopart Brut Nature Reserva 2016, elaborat en les tres varietats tradicionals, Macabeu, Xarel·lo i Parellada, amb més de 30 mesos de criança i certificat com a procedent de l'agricultura ecològica. Així que, salut i bon vi!